Passejant pel carrer aquest divendres al matí ja es notava que la mascareta és obligatòria. Més cares tapades que de costum, encara que sigui a l'aire lliure, fent cas de la nova normativa que ha adoptat el govern central per intentar frenar els contagis disparats des de fa uns dies. La gent en general ha encaixat la mesura amb resignació, encara que alguns dubten de que sigui realment eficaç. Bueno, és una mesura més de seguretat. Jo crec que és important, sobretot perquè ara el nostre entorn està una altra vegada donant positiu. Mira que jo sóc metge i m'he quedat sense opinió. Tinc moltes famílies, precisament per la meva professió, que per elles un s'ha contagiat i l'altre ni tan sols s'ha contagiat. Llavors resulta que és molt contagiós. És que no... Oh, però jo vaig amb mascareta, eh? No creo que sea lo más efectivo, pero se entiende porque hay muchos contagios, está todo colapsado, veo que, no sé, hay cada vez más casos, entonces, bueno... Lo entiendo. Més comprensió ja sembla amb el tancament de l'oci nocturn. Soc professora i bueno, els meus alumnes jo els veia sortint cada divendres, cada dissabte, veia l'Instagram, bueno, tots allà sense mascareta i deia, ui, peligro. Vaig estar a Madrid fa 3 setmanes i era bastant heavy metal. O sigui, sí, era allò, era una piscina de Covid. O sigui, és increïble. Vull dir, estan com 40 persones en 10 metres quadrats, però estaves allà una mica cagat i dius, hòstia, això, la llibertat és molt guai, però... Els restauradors, en canvi, sí que estan indignats amb la reducció del 50% de l'aforament que ha imposat la Generalitat. Es queixen sobretot de la manca de planificació, diuen, del Departament de Salut. Bàsicament, la classe política no ha après absolutament res dels últims 2 anys del que ha passat. Estem prenent les mateixes mesures que fa 2 anys, independentment de que s'hagi demostrat o no que aquestes siguin eficaces o no. Llavors, la manca de previsió fa por, no? Siempre los primeros en recibir somos nosotros sin ningún criterio médico. Es decir, si hubiera algunos estudios científicos que avalaran que el contagio, por ejemplo, en las terrazas, ¿por qué no pueden estar abiertas al 100% siempre? En principi, no gaire bé, no? Perquè, clar, sempre que sigui reduir, pues, a nosaltres ens va malament, però bueno, si té que ser per millorar en conjunt, pues, ho acceptem i ho farem. Clar. Els restauradors hauran de fer mans i mànigues per cancel·lar part de les reserves, per ajustar-se a l'aforament permès i per col·locar el gènere que havien comprat amb la previsió del 100% d'ocupació.